Ràdio Altea. Alteatubers, en Ràdio Altea. Hola, bona vesprada a tots Bona i vesprada. benvinguts de nou al Alteatubers, així a Ràdio Altea, amb el gallo incluït. Ràdio Altea, Ràdio Pego. Torna el vostre programa fetitxe d'entreteniment a la ràdio. Però aquesta vegada ho fem ja des de 2018. Efectivament, un anyet més. Sí, el 2018 hem canviat d'any, feliç any a tots. Igualment. Per supost, A com nostres havien dit. benvolguts pegolins i alteans. Què anem a dir, oi? Que anem a pegar el No aguantar 2018? Vaja. I canviem d'any, però no de companyia. Ui. Sinó, com sempre, l'estimable per part de Miguel Santamaria, Hola a tots. Cayetano Solano Hola, amics. i el nostre amic Pere Barber, que sempre és darrere de l'espill. Hola, què Està tal? controlant molt, així. I bueno, Jaume, que el tio... Seguís de vacances el tio, Seguís eh? de vacances? Año nuevo, vida nueva, país no. Sí, no. Seguís de vacances. Mira, jo anava a preguntar-vos què tal vos havies anat les festes i tal, però igual, com m'ha dit Pere que tenim pregunta de Jaume, igual no tenim temps, saps? Pues a Perquè veure com deixa està preguntes de l'oratge Jaume, per allí, no? A Com veure es una miqueta... A O veure, sigui que primer anem a escoltar què mos diu Jaume Pere i Vinga. després si això, si queda temps, vos pregunta a vosaltres. Buenas, xics. Vos preguntareu que on estic. Pues bueno, com sempre sóc un pesat i voleu tallar-me, no vos ho diré. Aniré directe a la pregunta. no pot ser. I la pregunta és, després de totes les festes de Nadal, de dinaes, sopaes, berenaes Quants quilos, i tot el que comporta el Nadal, quin és el plan que teniu ara per fer la dieta, no? Per recuperar aquests cossos 10 que teníeu abans de Nadal i que ara, per desgràcia, ja no teniu. Ale, Cabró, Com mos coneix, que sabia que... Diu, ale, ara. Jo solte la puta ahí. Ojito la musiqueta, Tot Això per part de Jaume, Estava no? preparat per part de Jaume? Orquestat. Tio. Este home ho té pensat tot, Tio, maneges els Lil Fields des de lluny. Pues jo no encordaré res, sinó que passe. Calle Que està igual que està. Jo, este plan de forma involuntària ha sigut algo... Mira, m'ha passat algo que dic, mira que guai. Perquè ha vingut engordant des de novembre. Per tant, la curva de la panxa ha sigut progressiva des de novembre fins a gener. No he notat una... L'any passat sí que va ser mantenim-me. Desembre va ser la curva ahí brutal. Este any ha sigut ascendent des de novembre. Per tant, estic superbé de ganes i... Ja ho tenies assimilat. Sí, ja duia temps assimilant-ho. Això està molt bé. Sí, no, jo també tinc que posar-me seriament en això, perquè la veritat que ni pàdel últimament que fem, No. ni Però- gimnàs, res. Jo, mira, vaig exemplificar la nostra situació, no la de la ràdio, perquè Calle té un cos 10 i Pere no falta ni mencionar-ho, que és un xico fitness. Però això que sempre està berenant així, però... Per anar hora? Però els nostres amics, l'altre dia van pujar i duien tots els mesos, estos últims, berenant creps. Sí, Però l'altre dia van berenar una macedònia de fruta. però Calla. un bol gegant. Un bol gegant, però bueno, però és la golosina de la naturaleza, diuen, no? La fruta. Fruta de l'amor, Perquè veges sí. lo trist que és i la situació en la que mos hem vist de dir-ne que canviar els creps per una macedònia. En fi, sí, no, a veure si Bé. li fem... No, a veure si li fem cas a Jaume, que té raó, i mos posem les piles. Com està Este Jaume? 2018. Com està Jaume? Està fortet? Està... Perquè ell pregunta, però ell no ha dit com està. Jaume sempre està fort. Això és Home, bíceps sempre. És el bíceps de llançador de 9 metres. Eixe tatuatge, per això se'l va fer ahir, és per algo. per a distorsionar, Quan fa bíceps, distorsiona la lluna, En fi, xics, i avui, com a primer programa de l'any, Efectivament. hem pensat que seria una bona idea fer un, com es diria, un rewind. Un en rewind, anglès, com- no? com YouTube, Rewind, sí, de molt bé. 2017, de lo més destacable, que tu, per exemple, Miguel, mos duràs de tema videojocs, Videojocs, internet, efectivament. youtubers, no? Sí, tendències en internet, mos centrarem en YouTube, però una miqueta de tot, també. Molt bé. Però rewind o preparamos para lo que ven 2018? Les dues coses. Les dues coses, Ah, Sí, correcte. sí, un flash forward i un flash back. Correcte, comencem Jo primer per una com en part, este cas. ha sigut més de cara al 2018 que el 2017. Pues, Bueno, pues- tens, mentre lo que dura la cançó, per preparar-te. Correcte. Espera que te 3 minuts ara de cançó, pues això és el que tens. Calle temes sèries, no? M'imagina? Sí, parlant de les sèries que venen i que van. I pel camí es troben. Com la cançó, I jo el que vos duré també, tot els que va oferir la indústria cinematogràfica i el que també ens espera al llarg dels mesos. Espectacular. O sigui que no ens entretenim més. El programa i va com ser cargaet, Com diria el nostre bon amic Jaume, que crec que si no està present amb nosaltres. Un homenatge. Sense més dilatació, arrenquem amb aquest El Tatues 26. Jaume o Rocos i Freddy. Ole.
No falla, Miguelet. Els nostres oients s'hauran assustat, eh? Nostre Miguelet. És un clàssic ja d'este programa. Sí, sí. Anem a posar-les de tot. És que avui estava liat i dic, què posa? Què? I he fet un batiburrillo de que si The Strokes, que si Red Hot Chili Peppers, que si esto, i de Red si Hot Chili Peppers Gorillaz, té que caure... Hasta que mos cansem d'ella. Sí, sí, sí. Go Pim, robot. pam, pum, sí. Pues comencem, com diria el nostre amic Calla així present, sense anestèsia, perquè tenim així... Ai. Tenim guioner per a rato. Ai, tela. Què voleu... Mira, vaig a deixar-vos elegir. Què comencem, per videojoc o per internet? Per internet és YouTube? Sí. Per YouTube. Comencem per Vinga, YouTube, per internet? Vinga. Internet. Un repàs al 2010 de l'internet. Si voleu parar-me en algun moment, em teniu tot el dret del món a parar-me, eh? Per Per supost. suposat. No Pues mira, pateixis. el primer esdeveniment així gran que va passar en 2017, de fet va passar en gener, va ser la desaparició de Vine. Sabeu el que és Vine? Els vídeos, esto, Sí. no? L'app de Era vídeos... una aplicació on podies pujar un vídeo en loop, que el loop era, És com un... Està un... que comença i quan acaba, torna a començar, Correcte, sense que tinguis que pegar-li al play ni res, va reproduint-se en bucle. Mira, haguem dit en bucle des del principi que eren quedar més fàcil, eh? Pues va desaparèixer la plataforma, bueno, estàvem explicant què era. Pujaves el vídeo i era sobretot d'humor i de coses així, i van aparèixer eminències ahí, gent amb milions i milions de seguidors. Pues Vine va desaparèixer. Crec que abans es va fusionar amb Twitter, crec, i al final, en gener d'aquest any va desaparèixer. Però perquè la va comprar algú i no va voler... Va desaparèixer. Ja desconec els motius, però això va tenir una conseqüència molt gran que va ser la migració de les Vine Stars, que es diuen, a nivell A YouTube, nacional, clar, i a Instagram també. Per exemple, a YouTube tenim a nivell nacional Andrea Compton, no sé si la coneixeu, que treballa també en l'Alteatubers, en RadioTubers, Ah, sí. que ha donat la veu a la pel·lícula Canta, a un personatge i de més, Jo, de radiotubers... una moreneta, Ah, pues entonces no. no? Toni, Jo tu? suposo que és la que està sempre al costat del presentador, no? Sí, efectivament, por eixa. Bueno, pues treballa, té un talent increïble la xica, sobretot està començant a treballar en la veu a nivell de doblar pel·lícules i de més, i va néixer en Vine. Es va descobrir el talent d'esta xica en Vine. I a nivell internacional, Lele Pons i Los Paulers, coneixeu? Jake Paul i Logan Paul, no el coneixeu, no? Paul, Que estava la música pujant-se. de Vines, o sea, de Vines, no. En Instagram estan ara, sobretot, i en YouTube també. Lele Pons i Jake i Logan Paul no els El coneixeu. Logan Paul, això va ser... Una polèmica... Ho deixaràs per al final, suposa, no? No, per un altre programa. Comentarem les polèmiques d'aquests dos germans, que bueno, interessant. I anem a YouTube, anem a l'amiga gran. Aquest any ha sigut l'any dels experimentos caseros, destacant cojo un cuchillo a 1000 grados de temperatura Hòstia. y corto mític, papel ¿eh? higiénico. Jo he vist de vídeos... O esos titulares de... Cojo esto, hago esto y pasa esto, Oh, ¿eh? ja sé, m'està xapant la secció el Toni. Avisen, tio, fem una polleta. O així, Fer una patata, cosa. o- Ha sigut l'any d'experiments casers, que han sigut sobretot això, de cojo un cuchillo caliente a 1000 grados, que jo no sé la gràcia, però van aparèixer, No, no. jo estic segur que els nostres oients han vist Claro. desenes de vídeos en tendències, No, i hem ocorrit xicotets. si es menjaven, Sí, sí, sí. en creietes, jo no entenc massa. També ha sigut l'any dels fidget spinners. Este instrument que li, Hòstia. pegues volteta, Pues això han eixit tricks. Jo no tinc ni idea del que és. Jo vaig quedar un dia pensant en això, dic, però quin sentit té aquesta tonteria? Però expliquem-ho, perquè no sé I el que... pues és un aparato que tu agarres en els dits Ah? i li pegues voltetes. I ja està. I ja està. Lo tens que haver vist en llumetes... Llumetes, sí. I la No, gent es no, dedica no. a fer tricks. O serio? sigui, trucos. O sea, trucos. En teoria diuen que desestressa també, o no Jo sé. no. I m'ha pareixit una tonteria, hasta que un dia... La vas provar, no? No, ni tinc que provar. Netejant l'armari, em vaig trobar en el meu Diablo i vaig dir, Oh. pues tampoc tenia molt de sentit el Diablo. I allí estàvem tot el dia en el pati. Home, per lo menos tenies un riesgo de partir-te el cap. Quan anava el hippie pel carrer feia "Ui, i tots cuidado! Així que d'aquell dia respecte una miqueta més els Respetes, espines. no? Ja ho entens, no? Una miqueta. Una miqueta. Que treus el carnet per això, eh? També ha sigut l'any de... coneixeu els youtubers Wismichu i Auronplay, no? Home. Sí, clar. Pues per a qui no es conega, pues són uns youtubers que tenen sempre un caràcter crític i un humor molt àcid. Pues lo que ells mateixos van bautitzar com piscineros i bromes a mi nòvia, que és un grup de youtubers molt jove que pràcticament el seu contingut era fer coses en piscina o fer-li bromes a la nòvia, i així està lo del clickbait, que és Toni, que posaven en el títol. Le gasto broma a mi novia i passa esto. I tal qual, t'ho deixen així, eh? I tu no tens més remei que passar el que ha passat, Claro. No, punxar en i eixe el vídeo, que un vídeo de 10 minuts, i al final passa que una merda. lo important realment del vídeo és posar el minut 8 en algo i ja està. Efectivament. Pues ha sigut un any perquè hem tingut bromes de que si li tire que el bolso a la piscina, que si li tire que el bolso a la mar, Que si l'omple de pilotetes del cotxe. Que sí, molt bé. Que si li plene de depòsits el cotxe. El Wismichu té una broma o reto que no me recordo, ara m'ho diràs tu, el Sí. nom,
que és respondre preguntes i si falles tu tens que donar, per exemple, el teu mòbil durant 10 segons o 30 segons. Ah, sí. Estem jugant tu i jo. Fem una pregunta. Tu falles, I tu jo pots tinc el teu publicar mòbil. algo, sí. Publicar no el teu mòbil. O sigui, parlen ta mare i publiquen en Instagram, No ho he publiquen vist en Twitter. Pues té un nom i... Sí, jo publicar en Twitter sí que ho he vist això. A més seria el Si te ries pierdes, pot ser, no? Enviar Si te Pot ries ser, pierdes. És una sèrie pot que ser. fa ell, que si conten un xiste d'humor negre i si és molt cruel i es riu, té una penitència. Sí, però té un nom. El challenge en si té un nom. Pues I no, llavors, no. pues imagina't, WhatsApp sap gent que no... Claro, Kirdar... Que no deuries. Jo sé que he vist a youtubers que perden un reto i diuen, pues m'han a publicar el teu número en Twitter. I li rebenten, de fet, es peten. Jo vaig veure un mòbil que va deixar de funcionar perquè Kirdar és Claro. WhatsApp, missatges, videollamades... Com el d'Ignatius, I per últim, així, l'esdeveniment més gran d'internet a nivell de 2017 va ser la nova política de YouTube, de Family Friendly. ¿Vos sona de algo? Family Friendly. Algo sí. Pues bàsicament per a ampliar a tots els públics, censurar qualsevol llenguatge malsonant, i el qual ha fet que molta gent baixi uns ingressos de forma brutal. Wismicho és uno que Wismicho, Auronplay i el Rincón de Giorgio, de fet, quan vam anar a la xarra del Chico Morera, que era un youtuber, ho va dir que de cobrar 2.000 euros per un vídeo a cobrar 200 euros per un vídeo. Sols perquè diu un insulto i automàticament YouTube te censura i molt de públic que està arribant nou no pot arribar a aquest vídeo. Hòstia, però això és com molaria... Això es diu Family Friendly. Eixes disputes que n'hi ha entre youtubers ara últimament, que hem vist, pues aquestes disputes, que uno s'envia l'altre, videorespuesta, tal, sense insults, té que molar un mogolló. Té que costar això, de fet. De que estàs divertit. Pues m'han adelantat, m'han fet de Nostradamus. Què passarà a internet en 2018? Jo tinc diverses cosetes que ara em direu què vos sembla. Lo primer i principal, que és una realitat, és que YouTube Espanya, la comunitat espanyola de YouTube, es queda viuda, es queda huérfana, està de luto, perquè l'Eulogio abandona la plataforma. I l'Eulogio, que perquè no ho sàpiga, ja quan definitivament es retire de YouTube, farem un programa especial parlant d'este home, però és el creador de la Batamanta, del Pajillator Plus, del Ninja Púrpura... Per què se'n va? Perquè està dedicant-se ara a dibuixar. Ha publicat un còmic... que dibuixa molt bé. Sí, és el que volia ell. Però, vamos, a mi va ser... Quan ho vaig enterar va ser com, ostres, està a internet... A la crelleta, A la crelleta. Magnífiques videocrítiques com San Andrés... Uf. Bam, contra Superman. Exacte. De fet, a la crelleta. Ahí tenim. Estic dient que quan definitivament es retire perquè ell té una sèrie de vídeos que va prometre fer una crítica a V de Vendetta, una crítica a Watchmen, una crítica a totes de Superman noves, i ho va prometre i encara no les ha pujades. Per tant, quan acabi de pujar-les, ja es retirarà. Saps com Tarantino, no? Va dir, jo faig 10 pel·lícules i molt bé, retiro. pues igual. També tenim youtubers a seguir, que estic seguint molt ara mateix, a Jaime El Tozano, que sí, ja l'he mencionat. Eixe té que pegar... Eixe ja està provat, però té que pegar una explosió. Este any. DJ Mario, és molt important també seguir-lo. Damunt, no, de Jaime El Tozano és una cosa diferent perquè la majoria de youtubers guanyen diners de les visites i tal. Ell, com sempre fa covers, tot això no val, automàticament, però ell és un usuari de Patreon o bé, no sé què. Que pot donar-te diners. Té una sèrie de patrocinadors que com poden ser nosaltres. I jo destino €1 al mes i així a moltíssimes persones €1 al mes i financien aquest contingut. Si té 100.000 seguidors, per exemple, no sé quants té la mateixa, que té 200.000, 300.000, pues en que la meitat doni €1 al mes, pues claro. imagina't. I el bo és que aquesta gent pot, per exemple, té contingut exclusiu, molt bé, té videoconferències, molt bé, i proposar contingut. Un altre youtuber que va ser una boba, perquè ja ha explotat, és DJ Mario. Ja hem parlat d'ell. Però la cosa és que este any, l'any passat estava una relació amb FIFA, una miqueta rara, perquè ell apoyava pàgines de comprar monedes, que són com il·legals, entre cometes. Però este any va deixar aquest patrocini i ja està clar en FIFA. I estem veient-lo que FIFA li envia contingut especial, que pot fer vídeos molt més exclusius que ningú en YouTube Espanya pot fer. Per exemple, ara mateix, per eixir unes cartes especials de FIFA, els Toti, que són els millors jugadors de l'any, han demanat la seva opinió personal. I ell pot votar i el seu vot es tindrà en compte per elegir qui serà un dels que integren aquest 11 inicial de millors jugadors de l'any. Això l'any passat no podia fer-ho. I aquest any sí que pot fer-ho. El que fa, és influencers. Però també està mig enfadat en FIFA pel tema del hàndicap. De fet, els últims vídeos estava jugant al Pro. Sí, que ell juga en Luis Suárez al Pro, crec. Que de fet, al principi quan eixien els jugadors es flipava, però és que ja és costum. Ja és normal, sí. De que estiguin Cristiano Ronaldo, van anar a casa de Cristiano Ronaldo. Van anar a casa de Cristiano Ronaldo a jugar una patxangueta. Sí. En la porteria de Cristiano, que té un camp de futbol per ahí soles, pues van anar a fer unes catxanguetes. I un partit benèfic en el ministadi contra... O sea, Joan del Puyol. La frase era... Iba a encarar a Puyol, pero no. Sí, me acojoné, chicos, pero ¿qué pasa? No todos los días a Vidal te da un pase para que encares a Puyol.
O cuando ya por aquí viene intercepta Puyol. La jugada por aquí, intercepta Puyol. Bloquea Puyol. I un altre youtuber que direu vosaltres, quina tonteria estàs dient ara, tenint en compte que és un dels primers que va començar, tenint en compte que és un dels el major a nivell mundial, PewDiePie, però és que ha canviat el contingut d'una forma. Jo em vaig subscriure a ell fa mogolló de temps, vaig deixar de seguir-lo perquè els gameplays m'avorrien, i ara està, no sé què li ha passat en Xam en la vida, paral·lel pareix a Jim Carrey. S'ha deixat el monyo llarg, s'ha deixat la barba llarga i està d'un crític i d'un revolucionari que jo dic, pues mira, vaig a seguir-lo a este home. El tio passa de pràcticament volia cancel·lar el seu counter de YouTube, sí, no? Sí, ara de repente, no criticar a tot el món, però d'una forma molt, molt intel·ligent i molt divertida. I per últim youtuber que tenim que seguir obligats a Santi in the Night. Que sóc jo. És l'important. Que ja fa temps que no puja... Per això estic dient que en 2018 també. Videocrítiques i tot això, que estàvem impacients i... Tornarà. Una dels videojocs que estic més sense temps. 2017, segons la crítica, ha sigut un dels millors anys. 2016 va estar en la merda. 2017, tota la crítica està d'acord que ha sigut un grandíssim any. Espero que no siga per Call of Duty... Pues no vaig a mencionar-lo, veus? Sí, no m'agrada. Amb jocs com Resident Evil 7, Nioh, Horizon Zero Dawn, Nier Automata, però és que han hagut dos guanyadors. El del gos, eixe, no? Qui no? És que me'n recordem Això va ser, és que va eixir en 2016. Ah, sí? Va eixir a finals de 2016. Nosaltres vam durar el 2017, perquè anem una miqueta... És el que em passa a mi, que jo vaig en retras. En el meu particular i en el que... O sigui, quan apliques al 2017 vas a flipar. Quan comences a jugar a això, jo vaig 5 anys per darrere. Avança, Miguel. Sí. Ui! Joder! Mare de Déu, senyor! És que ha vist el guió que em queda i ha dit... Estic al costat i estic patint per ell. Tenim dos guanyadors. El PUBG, que és el PlayerUnknown Battleground. Jaume, no està Jaume així per a pronunciar això. Que és un joc de... Està tot amoll en una illa i tens que quedar l'últim. És de supervivència. Ja hem comentat un parell de coses d'ell. Com el Fortnite, això? O com? De fet, el Fortnite ha eixit arrel de l'èxit d'aquest joc. Ah, vale. I l'altre gran guanyador de l'any va ser un Nintendo, amb el llançament de Nintendo Switch, i amb jocs, obres mestres com Zelda Breath of the Wild, Mario Odyssey i Splatoon 2. Splatoon està molt guai, tio. Que tu mires qualsevol review de top 10 videojuegos del año i tots els crítics tenen estos tres. En el més alt, més baix, però estan els tres. I que hemos vaticinat, estic tachant ja els ratlles. Te llevan coses del guió. Llevan coses. Què podem adelantar del 2018? Pues tenim obres mestres també, que tenen pinta de ser molt bones, com God of War 4. Hòstia. Que com a... Esto va flipar a vosaltres, que vos agrada més el cine que els videojocs. És un videojoc fet plano seqüència. Hòstia. No n'hi ha ni un tall. Tu vas avançant i de repente la cinemàtica entra, però tu no n'hi ha ninguna pantalla negra que posa baix. Cargando. Ei, pues con los que feien en el joc del Senyor dels Anells, que arribaves a un moment, quan estaves a millor en l'escena de El Retorn del Rei, i el Gandalf, i n'hi havia moments que caia una torre i tal, i així la cinemàtica, però no, i veies el teu personatge quiet, que no podies manejar-lo, i en aquest moment el tornaves a manejar. Pues això m'haguera vingut bé, i tens que deixar-me que ho diga. En el God of War 2, que estava jugant amb el nostre amic Pepe, i cosí teu Pepe, en el modo cooperatiu eixe, que estava xulíssim. I després de 3 dies sencers jugant, aplegant ja la fase final, me vaig anar a la meva habitació, en el nostre piso de València compartit, a la meva habitació a parlar per telèfon, i quan vaig eixir a les 2 hores, Pepe tenia un altre company, que era el nostre amic Daniel Monjo. I dic, hòstia, estaran jugant al FIFA. I em vaig arrimar i dir, què esteu? No, estem jugant al God of War. Dic, pues, hauré començat una partida nova. No, és la teua, estem acabant. I estaven en la fase final del joc. D'ahir la vostra relació va canviar, no? Sí, vaig anar caminant per carrer hasta l'habitació, em vaig tancar la porta i... Pues Pepe i Dani, si voleu comentar algo en el nostre blog de Facebook sobre això. Blog de Facebook. Bueno, m'ho a seguir, per favor, perquè si no, no m'acabar mai. Altres jocs a tindre en compte. Red Dead Redemption 2. Toni? Està atrasant-se massa això, Dragon Ball Fighter... Què? Dragon Ball Fighter, perquè han fet un joc de paraules de Dragon Ball Z i han fet Dragon Ball Fighter en voltes de S, Fighter de Z. I home, la persona que ha ideat aquest títol es mereix el cel. I el nou Spider-Man, que té una pinta brutal. Hòstia, sí. Té una pinta... O sigui, tots els Spider-Man per la Play 3 són basureta. Sí, jo la pel·li, mira que no em va cridar, però el joc... Ni l'he vista, però el joc té una pinta molt bona. I després, com sempre, dubtes de este joc eixirà este any o no, però jo, com sempre, fa temps que no trenco una llança, vaig a trencar-ne 3. Joder! Last of Us 2, Kingdom Hearts 3, que du 4 anys cancel·lant-se, jo trenqué la llança perquè va ser este, i Final Fantasy 7, el remake. Te la jugues per el Kingdom Hearts? El remake? El remake. O sigui, però és la mateixa història en gràfics... Gràfics bons i la jugabilitat una miqueta distinta. Collons. Per exemple, ja no va per turnos, crec que no va per turnos. Això és per provar-lo, Sí. Pues 3 llances trencadetes, així estic sense llances en l'almacén. I crec que va ser l'any, hauria ser l'any
en què la realitat virtual baixa el preu, sobretot perquè com és una novetat, és molt cara, crec que ja es massificarà una miqueta més i baixaran preus. I vull veure, tinc ganes de veure, perquè 2017 ha sigut l'any dels mals usos, l'any de que si micropagos, que si DLCs, tot coses roïnes. Tinc ganes de veure quines noves polítiques, perquè ja la gent està queixant-se ja molt i ja les empreses comencen a recular. Tinc ganes de veure quines noves polítiques fan l'empresa, les empreses desenvolupadores, i quina va ser la reacció de la gent. Clar, perquè en aquestes declaracions del Ministeri del ministre de Hawaii, el nostre amic que ja vam adjudicar que anava en xaleco i que era maorí o algo així, no? Vam dir? Sí, tatuatges. Sí, molt bé. I que tenia un helicòpter con The Rock. El azote dels videojocs. La gent està... Bueno, porta finet. Jo crec que en 2019 tindrem alguna notícia, estava més segur. Però que siga bona. El repàs i l'adelanto del 2017 i 2018 d'internet i de videojocs. Pim-pam. Respectivament. Molt bé. Doncs Pere, anem a una cançoneta. Efectivament, que és la teva musiqueta. No reconeixia la cançó. No, m'ha sorprès, perquè dic, hòstia, esta la posa jo, però és que en la meva secció, clar. ¿Casualidad? No lo creo. La primera de l'any. La primera de l'any. Pues sí. Esta és la cançoneta en la que arrenquem, perquè... I de quin tema és este? Pues no sé quina és, però té bona pinta. Joder, Miguel. De fet, és una sèrie que encara no en du, però que durem. Ui, se'ns la llum. Se'ns la llum així. Ara el balance de blancos que tenia fet, tio. Inquietante, ¿verdad, Carmen? Sí. Així ja tenim tot el cop. Així, com Miguel també només aprofita de Netflix, pues claro, no saques una sèrie d'HBO... Ah, clar, esta és d'HBO. Quina és? Diu Westworld. Ai, tinc que veure. Sí. Per a mi és la que més m'ha agradat o la que més m'ha sorprès del 2017. És la que HBO va fer per a que siga el relleu de Juego de Tronos quan Juego de Tronos acabe en el 2019. Ai! Així que jo la vaig veure en plan, bueno, sí, vale ben la moto, però és... Sí, no? Però bueno, no parlarem molt de la sèrie, perquè ja la portarem. Que per cert, este any s'estrena la segona temporada. Ahí estàs. Entonces, esta és una sèrie que va ser de les millors coses que van fer en 2017 i jo espero que seran de les millors coses que faran en el 2018, sobretot perquè la primera temporada és molt bona, però conforme acaba és com, ostres, això comença ara. Sí, sí. I, en fi, pues, Westworld, en actors com... Ed Harris, Anthony Hopkins... Bueno, en fi. I la música és de... Està de Westworld, també. Sí, el mateix que fa Juego de Tronos. Ah, sí. Ramin Djawadi. Que de fet una versió de... la de Soundgarden. Sí, però quina? Black Hole Sun. En pianola. Sí? En pianola de... Uf, però jo vull que escoltar això, eh? I esta cançoneta és d'una sèrie també que, pues, la segona temporada va ser de les millors... Vols dir alguna cosa, Miguel? Puta. De les millors de l'any passat, bueno, de les millors que s'han fet, i han anunciat ja els actors... La quarta, no? La quarta temporada, sí. No, sí, la quarta. Quarta. T'has perdut tercera calle, que és molt bona temporada. Sí, però és veritat. Però és que la quarta és actors, ojito. Michael Peña, que l'haureu vist en... Secundari de lujo. Sí, muy bien. L'haureu vist en La Terminal, per exemple. Moltes. En moltes. Sempre fa de mexicano, hasta els dobladors, però bueno, és molt bo. I l'actor de Rogue One, el que fa el protagonista masculí, que ara mateix no està així el nom. Sí, no me'n recordo tampoc jo. No sé què Luna pot ser. Sí, Diego Luna. Diego Luna, molt bé. Molt bé, Miguelet. Que són assistència, Tots tres. Que són dos actors que a priori són millors inclòs que... o amb més nom que... Amb més nom segur. Que és que n'havien estat ara. Vol dir, han fitxat... Sí, perquè Pedro Pascal va començar a destacar en Juego de Tronos, no va fer quasi res, i l'altre va saltar a la fama per Narcos. Ja estima que el nostre profe d'interpretació no... Sí. No arribarà a temps. Per cert, un incís. Si algú està veient ara mateix a Narcos o vol començar-la, que la veig en original, per favor. Perquè perds una quantitat de matisos. A més que la meitat és en espanyol. Sí, claro. 2/3 parts del guió és en espanyol. O sigui però molt a veure quan parlen en espanyol i quan parlen en anglès. Sí. Perquè dius, ui, així està passant alguna cosa, no? Està més important. Claro, l'accent molt bé, no sé. I bueno, seguint en aquestes sèries que l'any passat, perquè al final això és un resum i a la vegada una preparació per al que vindrà. Trencant llances. Pues tenim, per exemple, bueno, per suposat tenim... El cas especial és Juego de Tronos,
que ha sigut de les millors coses, o per mi la millor que s'ha fet junt a Westworld del 2017, Sí. però no la tindrem, desgraciadament, del 2018. Podríem parlar, un altre programa, per supost, Per suposat. de a veure la gent que tinga el cor buit per Juego de Tronos, què podria veure, no? Quines sèries podríem N'hi ha molt. recomanar? Home, n'hi ha molt, però que Però- t'obliga... Que vull dir equiparables a Juego de Tronos. Clar. No, per exemple, no li digues un True Detective que no té res que veure. Me referís algo equiparable, algo que te lleve el mono, no? Sí. Poqueta cosa no n'hi ha, però podríem parlar. Si Jo la deixo de- que ahí Si la del Senyor dels Anells la traguen en este any, Sí, pues, mira, hombre, mira. una cosa per l'altra. seria, vamos, jo firme ja, eh? Així en aquella, pues, hasta el 2019. Però bueno, d'aleshores parlarem poc d'ella. De les estrenes, ja en centre, que més m'interessen a mi el 2018, Sí. a banda de Westworld, sobretot és Por 13 razones, que em va sorprendre molt la primera temporada de Netflix, i conforme acaba dius, pues acabat. Pues no, n'hi ha segona temporada. I així Són que... 26 razones o algo? Vos veuré, no sé, vos veuré... Otras 13 razones más, ¿eh? Tinc curiositat. I, no sé, per a vosaltres, aquestes són de les que més espereu altres? Jo no. Perquè jo 13 razones no l'he vista, entonces me la miraré i a millor enganxe ja i veig les dos seguides. Jo la vas Pues- començar i és que no vas poder acabar, no sé. No m'arribarà a enganxar. I quines són les que espereu? Així en ànsia. Pues a veure, Westworld, tu tampoc l'has vista? Tu sí que l'has vista? claro. Westworld sí. Sí. Westworld en su moment m'ha agradat molt i la següent temporada... Claro, el problema és que, claro, tens Netflix, tens HBO, que no pots veure tot. Entonces, Ja, però eixes... t'apuntes en la llista Esta de i- Westworld i Juego de Tronos No, és... obligades. mereix la pena pagar eixe mes o eixe mes i pico de HBO i després ja tornar a Netflix. Possiblement. I bueno, de Netflix pues va traent. Pràcticament cada mes n'hi ha una, però jo de les que espere, por 13 razones, Narcos i poc més. I Mindhunter, Perquè- per favor, que no l'heu vist encara. Ah, però la segona temporada? Home, la segona temporada no sé si serà este any. Clar, per això ho dic, igual que Stranger Things, Ah, no no sé se si sap serà. si N'hi haurà una altra, però no se sap quan. Stranger Things crec que diem No. que... Per l'any que ve, sí, per l'any que ve. Està confirmat Però molt. el micròfon no li va a Pere, que està... No parles. Com mira, Canvia de cançó. Vas a parlar perquè, Yes, i la yes. portarem perquè una sèrie que m'ha encantat i crec que tu també, Dark, Ai, eixa Esa está muy chula. Esa- Él torna un poco loco Joder. del cap, pero Però está no, muy no chula. és prou pareu de Stranger Things? Lo que seria... Tu has vist Stranger Things també? Sí, sí, la línia argumental, sobretot al principi, és molt clavada. Stranger Things. El final ja no tant. El final ja sí que se'n va cada uno per seu costat, però sí, a mi sí que em sembla Sí. pareguda. però és de por. Pues eixa... És que està ahí al Tu, límit. bueno, no, està al eixa no, límit. la pregunta no és això. Tu l'has vist? Has fet por a tu, Calle? Això, A veure, no m'ha fet por, però... Si tu l'has vist, es pot veure. Té moments de tensió, com Stranger Things, Ja, però Sí, no és però- por, però no. de por no... Però eixa música... Això, La música la odia, això sí que... és que fa la vida impossible. Són molt pesats en la Fa la vida música. impossible. La pregunta és això. Tu l'has pogut veure? Tu Jo has sí. dormit per la nit després de veure capítols? Ai, ai! Però, jo les sol veure per l'esperar. Ah! Ja, amb un ganivet. per si Eixa acaso, no? és per portar-la, que la comentem a més com l'han vist a tots. Bueno, l'han vist Pere i jo. La Tu mirarem, no. la mirarem. No, Dark no. Por això sí que tengo que veure-la. Stranger Things, La l'última que he vist. I deixa, això. en dir ja segona temporada, però no saps si és... Crec que no saps si és... Això sí que no sé si Ah. és en Wine l'any que ve. Això és de Netflix, Pues- també? Sí, Tot és de Netflix. Encara estem esperant la cunyeta, eh? Així que... Xics... Jo tinc algo molt bo que destacar de, Ah, de espera, Netflix. pensa que anunciar. Tinc algo... Comenta-ho, comenta. No, algo molt bo que destacar de Netflix de l'any passat. O sea, lo que seria tot el que ha tret al llarg de 2017, que és, a part d'aquestes sèries que va traure, que si... Ai, mira, jo tinc següents algo que comentar temporades també. de Stranger Things, Narcos, esta de Mindhunter, que lo millor que he vist en temps, per a mi. El fet de, en les pel·lis originals, crec que va millorant a poc, no estan sent, diguem, estan sent decents, estan passant de decents a interessants, com pel·lis a millor de Màquina de Guerra amb Brad Pitt, que bueno, no estava... Sí, no està interessant. I després també una sèrie, Mad Band, que te la vas recomanar jo, que era també un drama sureño que em va agradar també al final, m'ha agradat prou. I no sé, crec que en això més o menys van en el camí, però encara les costa. Heu vist la de Bright, eixa? Sí o sí, com tio. es diga? No, ui, jo no. ui, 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 Jo sé, que tio. careta. Sí, És que- no que- faig res més. Mira, una... Ahí està. Fes un zoom ahí després. La cara que haya subido de... Bueno, no deixar el tema. Pues en pel·lis està costant-los, però bueno, tinc il·lusió en ells, o sea, jo apostava per ells. I sobretot en documentals està encantat. Home, és que en documental... Documental està traient Només l'any passat, este de la guerra en Hollywood, que era...
que contaven de directors que van treballar la Segona Guerra Mundial, sí. Això és la de Jimmy i Andy, ja, vamos. La de Jimmy i Andy, una també de Vietnam, ara que han tret que això té una pinta tremenda. Documentals. Documentals, de tot. N'hi ha de tot i boníssim, molt ben fets. Vamos, estem molt contents. I jo vaig a canviar una miqueta, vaig a pegar-li una volteta a l'assumpte. Jo, sabeu que m'agrada molt l'anime, i jo estic ara mateix molt enganxat a Dragon Ball Super, tio. La nova sèrie de Dragon Ball. Bueno, però nova, però que l'estètica és pareguda. Sí, no, és una nova sèrie de Dragon Ball, però és Dragon Ball, tio. I vosaltres sabeu el que és... O sea, la sèrie no és... No sé, té fallos, té cosetes així que passes per alt perquè eres fan de tota la vida de Dragon Ball, però la sensació que me transmet a mi, alçar més diumenges, damunt t'acompanya la música i tot, alçar més diumenges per matins i vaig a fer-me el desayuno mentre veig Dragon Ball, això me dona un factor nostàlgic, tio. No sé si recordeu que la feien en Antena 3. Hombre, Colacao, Però la feien superpronte. Jo sempre me recordo que feien 2 capítols i jo al primer mai arribava. I jo sempre arribava al capítol, al final, i deia, per favor, que siga el primer i que n'hi hagi uno després. I quan sonava la música d'intro era com, vamos, arribat bé, arribat a temps. Sí. I arribar ara mateix, el que vos dic, un diumenge, alçar-me, fregar-me el meu desayuno i posar-me davant de l'ordenador a veure Dragon Ball Super, està donant-me la vida, està donant-me uns feelings, vamos, que no he notat jo en ninguna altra sèrie. Perquè, clar, és una sèrie de la nostra infància, que és una sèrie diferent i tal, però aquesta sensació de veure-la de forma diària, les noves transformacions, perquè ja estem farts, ja sabem que Goku es transforma en tal, que es posa rubia, però les noves transformacions i tot... En quin nivell de Super Saiyan porten ja? 24, 25, ja està com el teatro, però es va per el 20 i pico. Però de veritat, és un factor nostàlgia que jo estic encantadíssim i, vamos, és la meva sèrie del 2018. Pues l'apuntarem. Pues si no teniu res més que afegir, vaig a soltar la bomba ja. Ui, que tens una bomba guardada? Tenim música de bomba, Pere? No tenim música de bomba. La de King Africa. Posamos a King Africa. És que vos. Pues en esta música que no és totalment lo contrari a bomba, com sabeu, els amics de Disney han comprat Fox. Sí. S'han fet els amos i... Perquè tenien la intenció de fer una plataforma de vídeo on demand i jo he trobat el micrófono. Tipo Netflix o HBO i tal. Ja tenim. Vale, esto está en Madrid. Ahí está, ya tenía. Pues... sí, la culpa es no sé, le dono corda, claro. 5 segons l'he tardat. I... però clar, sí, no, perfecte. La plataforma... Clar, per aplicar la plataforma feia falta un contingut. Clar. I han comprat, pues, Fox, per tindre tot el contingut de Fox, que és ja no sols Simpsons... Sons of Anarchy, tot, Tot. Volen fer, evidentment, totes les pel·lis de Star Wars, més la sèrie Rebels, estarà ahí. Volen fer una sèrie d'acció real en Star Wars. Sí. Que això, no sé si tinc por o hype. El Dragon Ball, recordeu Dragon Ball? Jo ni l'he vista. Volen fer en Indiana Jones, també. Moltes pel·lis i ja està el projecte de la sèrie. Volen fer en tot el que han comprat de Pixar ja fa mogolló, sèries tipus en plan Pixar, però en sèrie també. Volen fer 1000 coses i és possible que este any tot, Disney, en plan, com a competència de Netflix i HBO, arranque. Així que... Se menja, n'hi haurà que estar atento ahí. Pot ser la gran bomba. Però a veure, jo, mira, entre la mensualitat de l'iPhone, entre la mensualitat de HBO, l'atemptat a veure, entre la mensualitat de Netflix, i és que no tinc per menjar ja. I Paramount... No tens ni pel des de juny per acompanyar Dragon Ball. Sí, Paramount també va tret un canal. Ja, però... De moment en Estats Units... Y Apple... ¡Oh! Y ello deja. Ahí está el chico de la manzanita, ¿eh? Nos posarán... Es que ahí nos de... ¿Qué posarán ahí? Es que... Ya habrá material. Presentación del iPhone 5 del año 2000 tal. Y mola para... Para una miniserie. Quan van decidir clavar el llapis o no en la pantalleta del mòbil. Les pel·lis de Jobs les posaran ahí. Tenen filo ahí, ¿eh? Sí, no, però Paramount també va treure un... Sí, està clar que la tele va... la tele com la coneixem a dia d'avui va desaparèixer en el que 5 anys. Trenquem una llanceta? De què? De que la televisió, tal com la coneixem, de productors de televisió, A3 Media, Grupo Media, tot això va desaparèixer. Així en Espanya... Desaparèixer? No ho sé. A nivell de 5 anys. Reinventaran, crec jo. O sigui, reinventaran, pot ser? Sí, així en Espanya igual... Claro, dic, a nivell de com la coneixem avui en dia. Canviarà, sí. Ben clar. 5 anys. 5 anys li dono jo. Cada any els gustos dels consumidors canvien. 4 llances arrenca avui ja. Així que per la meva part, bomba a soltar, ja ho tenim ahí tot ben estipulat per 2018, xics. Per arrencar 2018. Espera un any bo de
De gastar-nos diners, sobretot, eixir al carrer. Estic parlant més en sèrio, seguirem en aquest boom de sèries que ja han comentat. Este any, evidentment, 2018 serà més gran, moltes més sèries de les que tindrem temps de veure, fins que explote. 2018 no crec que sigui l'any de l'explosió, però 3 anys, així que me la joventut, 5 anys, veurem què passa. A part, jo mentre seguís que no oferim-nos d'una qualitat, o sigui, aquesta qualitat que estan oferint-nos les sèries, que no puc veure-les totes, jo encantat de que seguissin fent això. Pues res més, per la meva part, xics. A mi m'agradaria dur algun dia a la meva secció el boom de les sèries, però traslladat al món dels videojocs. El boom dels videojocs. Dur xifres, a veure si és capaç la gent de jugar a tots els videojocs i tal. Pues algo semblant estarà. Sí, segur, però vull dur ben preparat. Magnífic, Miguel. Ho esperem en ansies. Gràcies, Toni. Pues res, anem a una cançoneta més i després vos explico jo una miqueta tot el contingut cinematogràfic. Masterclass. Una masterclass. Sí, Miguelet. Estic, T'agrada esta musiqueta? següent programa, Pantera, adjudicat. Està tu en la de fa... Ja sí. Bueno. Bueno. Que difícil és autointroduir-te a la teva secció, Antonio, de què vas a parlar, no? Ui, gràcies, calle. I tira la liana. Pues portes, sí. Lo més destacable de l'any passat. El cine que van disfrutar, o no, també. O no. Ara, Per mi, Calle s'ha perdut una de les millors de l'any. Ho deixe. Esta, la de la cançó esta de sèries de Liga de la Justícia? No, això no és el millor de l'any. Per mi, It. No, home, i tant que me la... I passaran ahí. I el 2018 també està perdut. I orgullós, Sí, jo he de dir que aquest any passat... Divo. Jo el destaco especialment perquè les estrenes, sobretot que van anar a veure i es van fer, és molts regressos de sagues fantàstiques o sobretot seqüeles de pel·lícules de culte. Sí. Això més o menys en general, avui fent el repàs això per haver preparat-ho, dic, més o menys ha sigut això. N'hi ha un meme d'un tio que es despertava d'un coma després de no sé quants anys i dia, com fent referència a en quin any estic, perquè veia això, que si la de It, Blade Runner, no? Sí, ara ho comentarem tot. Que també, a veure, també van gaudir dels nous projectes de directors de renom, que ara anirem dient, que per exemple, primer que m'ho va presentar a la seva pel·li en gener i que jo vam anar a veure-la i disfrutar és Martin Scorsese amb Silencio. ¡Silencio! Jo crec que el títol per este partir-se... Vam anar a propòsit a Alacant. Perquè així no la feien. Així no tenen collons de fer-la. O perquè era en versió original? No, sí, home, tots allà... I què passa en doblar? Sí. Jo crec que sí. I què passa en aquesta pel·lícula? Que és horrible. Pues perquè, ostres, Scorsese, Adam Driver, que fa de Kylo Ren. Adam Driver, tal. Sense casco, saps? I sense camiseta? Crec que no duia, però estava flaquet. Liam Neeson no, és... Liam Neeson? Liam Neeson, sí. Això no mos falla de cap de classe. I Basureta, no? Home... No, Basureta no, però és un ritme... És que molt lento, tant... Tot lo contrari a això. El tio. Totalment el contrari de ritme a lo que me lo pone Pérez. Van ser 3 hores i 15 minuts de silencio. Hòstia, de dos monjos que fan, com es diu? Missions, fan missions. Se'n van a Xina a fer missions. Però missions d'espionatge o...? Missions d'anar a... En l'època feudal i se'n van a Japó a per, diguem, un dels seus mestres que l'han... Els japonesos le van atrapar i diguem que l'han convertit a la religió d'allí. No, a mi em recordava poc l'Snow, perquè envien estos dos per a trobar l'altre, que canvi d'opinió altra volta, i més o menys això és la idea. A la mitja hora hi havia gent així del cine, i com a fer una comparació que no està massa ben feta, però vaig a fer-la, just en la porta del costat estaven fent La La Land, que era de l'època. I s'inixien i entraven a La La Land, no? No, això tenen que fer nosaltres i no ho van fer perquè van dir, no, les coses se tenen que... Però quan vam eixir, veies la gent feliç, que era la queixa de La La Land, que sempre anava a motivar a casa, plena d'energia, no? I Antoni i jo que estàvem uno contra l'altre, així apoyant-nos, molt a menjar algo que ens fa falta energies i no sé ni com vam a plegar a casa. Com van quedar igual de flaquers que els protagonistes. Mare meva. No, n'hi ha que dir que aquest projecte va ser una cosa molt personal d'Scorsese, que de fet ell ho va dir en una entrevista que l'havia costat 30 anys en treure-lo. Això ja, cada volta era una senyal. Ja, és un bon exemple del que els productors mai tens que deixar-li a un director que faci el que vulga amb un projecte, perquè... Sí, per deixar-lo, que al final... Almenys si t'ha deixat en les arques un par de milioners, pues ahí ja li permet. Tampoc haurà de replegar massa. Tampoc.
Bueno, després, un par de mesos després, van gaudir, esta sí, del final, entre cometes, de Logan, Lobezno, interpretat per Hugh Jackman, Això sí. que això crec que estem d'acord que va ser un... Aquesta d'experiència en el cine, de les millors pel·lis que he vist jo del 2017, en quant a així amb molta satisfacció de la sala. Sí. D'una cosa, un producte redó, tancat, coherent... Que Sí, no, perquè- no li trobes pegues. Mira que era la tercera pel·lícula de, diguem, que era una trilogia de l'origen del personatge. Sí, i les altres Que- dos eren una miqueta No, fluixes. i la segona, que era la més fluixeta, era el mateix director. O sigui, sembla que el director Sí, va sí. posar les piles i va dir aneu a cagar-vos ara, Ara i veureu, vaig ara a treure... Que sembla que pot ser l'última vegada que interpreta Hugh Jackman a... 17 anys ha estat el tio ahí. I que en 2018 és possible que isca la versió en blanc i negre de Logan. Sí, sí. Suposa que per a l'edició Blu-ray, no? Suposa. Ahí ho deixa. I és possible, també el 2018, isca en la versió de Blu-ray de Star Wars l'episodi 8, l'última que han tret, i Mark Hamill ha posat una publicació en Instagram, o sea, Luke Skywalker, l'actor que fa de Luke, Sí. una publicació en Instagram en la que fa en Laura Dern, que és la que fa d'Almirante La com- Holdo, sí. la de Parque Jurásico, Ah, i diu... La que li acabo de i posar diu- de Samuel L. Jackson, no? Que escena, tio. Senyor Arnold! No t'estàs donant I- compte que està rígid i deixa braç, tio. Hasta este momento te recordes de Samuel L. Jackson, ¿eh? Y diu Mark Hamill, espero que incluyan nuestra escena en el DVD de... O sea, en la versión extendida de Star Wars. Bom. Así que no m'expliqui el com, No, Luke no, Skywalker claro, i perquè- l'Almirante Holdo Pues yo, van tindre cosetes. ¿Sabes qué más pere de ese Blu-ray? Un remontatge de la pel·lícula. De alta baix. Ui, s'ha enfadat, ja s'ha enfadat. Ja, deixa continuar. No, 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 broma. A continuació va arribar la inclassificable i meravellosa Z, la ciudad perdida, Oh! Mira, m'agrada que tragués... que el nostre amic Pau ens va comentar així en el programa que era entre el M'agrada- seu top 5 de pel·lis Basures. favorites. M'agrada que tragués a col·lació perquè jo estic fent recopilacions de vídeos del Teatubers per a pujar a Instagram, que la gent està agradant-li prou, i una d'elles, la carpeta es diu... Especial la de Pere, Berenant, Sí, això ha calat allà, la societat. la grilleta. Una de la carpeta és la història de Z, la ciudad perdida. Oh. Estic recopilant les mencions de tots els Joder, programes. pues. Sí, sí. Pues ten més d'un minut ahí, No, por lo menos. Jo, mira, tinc que dir, esto s'ho recorda Pau també. Petit comitè. Recorda-li-ho. Un dels propòsits que m'havia plantejat este any era començar a llegir-me ja novel·les en anglès. I Oh! esta me la vas trobar justament en un xino, en anglès, o sea, la història, diguem, que adapta la pel·lícula, i mira, en això vaig a començar amb esta aventura, mai millor dit. Vas a passar de no llegir a llegir Anava a dir-ho, anglès. tio. Anava a dir-ho. Has tot té que ser... Però- apalaes, si no... Z l'has dut a com a coses de les millors que es van fer o de les pitjors? Com a broma interna, no? Això ja cada uno lo que... Pau, Ah, té vale. clar. Jo sé que la vas disfrutar, Com a cosa destacable. jo sé que la vas disfrutar, Pau òbviament sabeu que també la va disfrutar, però De i ja, forma. ahí vosaltres, no sé. Següent d'escena, que va ser també, crec que va ser el mateix mes, la preqüela de la seqüela de la primera part d'Alien, Efectivament. que és Ah. Alien Covenant, que ja s'havia barrejat, Estava ahí, com, recuerda? t'agarres una embòlia De Prometheus, eh? de Prometheus. De Esto es Alien Covenant. Radley Scott. Ridley. Eixa Ridley pel·li Scott. que vam veure Està en el molt bé, cine. està molt Ja bé. no ho sí, sí, recordeu. Sí, la sí, pel·li. sí, jo la vaig veure en el cine, pot estar Però bé. Sí, mal. vam anar... Sí. Este any Ah, hem va ser coincidit quan molt. que mos va fallar... O sigui, que va ser Jaume que a última hora... Efectivament. Però vam anar amb altres tres, no? No. No? Això va ser una altra, que vaig fallar jo. La que va fallar Miguel va ser la de Dunkirk, que va ser la següent. Uf, Uf. Miguel. Uf. No me'n recordes, tio, que... La de Alien Covenant crec que va ser la de l'home que respirava fort. Uf, hòstia, sí, crec que sí. Era Crec que co- sí. Pot ser? Eren com... No me'n recordo, tio. La, home, Però sí que estaven junts, no? No, en Alien Covenant no, vaig anar jo vaig anar una altra gent. Jo vaig anar jo a veure-la. En No, una Alien paella. Covenant vam anar tu i jo. Sí. I respirava una persona respirava I teníem fort. una respirant al costat fort. Sí, saps? pot ser. Que com, si la pel·li ja costava que clavares en la història, pues ja en això, home, era... Pues sí, home, destacat és perquè projecte que fa Ridley Scott, un projecte que és dels més comentats. Sí, comentats-m'hi. Sí. La Sí. por ruïn, no ho saben, però... Ja sigui per comentat. polèmiques de Kevin Spacey o per Ojo! les seqüeles... Ja, Diu que deixarà de fer pel·lícules quan es vulgui, perquè diu que és la seva gasolina, fer pel·lis. Clavar-se en Ei. projectes... De fet, que quan va passar tot això de Kevin Spacey, que bueno, que vulgui saber que ho investiga, Sí. Sí. i va tindre que refer aquestes escenes, estava en casa deprimit i no es va alegrar per lo de Kevin Spacey, però sí que es va alegrar per poder tornar a la peli, posar No, en modo tio, de batalla, entrar en modo batalla, va dir. Entrar en Això. modo batalla, i va dir... En Me miré al espejo y dije, Ridley, entra en modo batalla y Ridley. acaba esa película. Ridley. Sí. perdona. Ridley. No, el tio va reaccionar, la veritat, que De ràpid. quina pel·lícula estem parlant?
todo sobre... O sea, la de Kevin Spacey. Sí. Todo el dinero del mundo, Algo o així, així, crec sí. que és. Vale. Que l'estrenaran este any, que crec que aquesta polèmica l'ha ajudat per a... Sí. Pues sí, mira, li vindrà bé a la pel·lícula. Sí, no, està nominat a premis, inclús Christopher Plummer, que és el que va Substituir. a Kevin Spacey, l'han nominat, crec que també el van nominar. O Li sea, vindrà bé, li vindrà bé. per a què més, saps? Bueno, enfonsem en període estival, en la primera estrena, altra seqüela, que és Pirates del Caribe, la cinquena part. Eixa, jo vaig anar a veure amb tu. Sí, La venganza de Salazar. I el nostre amic Frank, que crec que no tornarà al cine amb nosaltres després d'això. Possiblement. De fet, es va estar prou callat en la peli i es va acabar i clar, la música de Pirates del Caribe pues, és protagonista, no? I fa Fran, lo millor, la música de crèdits. Se va dir. I se'n va anar. Molt bé. I la següent... Molt bé, Pere. Bona feina. No, que estava preguntant una coseta per ell. Així, Sí, per telepatia. comunicació interna. Per telepatia, perquè... Ai, Següent tot tenim Dunkirk, que també ha sigut Dunkirk, és així. no sé quantes nominacions, que no sé si se les mereix o què, però bueno. De fet, van fer una broma el Día de los Inocents, que era, se suspenden los Oscars porque Dunkerque gana todos por unanimidad. No el van treballar molt, aquesta broma, eh? No se van treballar molt. No se la va tragar ningú, crec. Ni la broma tampoc. Deixant l'estiu, tenim It, com ha dit Miguel. Vols comentar alguna cosa d'aquesta pel·lícula? Pues que vaig estar cagada de poreta, però vull veure la segona part. Sí, Qual és jo bo. també. A mi... Sí, no, Disfruteu-la. Sí. Calle crec que vol veure també. A mi em va ser una sorpresa gratificant. Sí, la sí, veritat, molt aquesta grata, pel·lícula. molt grata. Vaig passar mal, però m'ha agradat molt. Que no adapta exactament la novel·la, però... Jo com no la llegia la novel·la, No, tot el que estàvem fent, la veritat, que hasta este moment de Stephen King, ostres, s'agraeix una pel·li... no has comentat La Torre Oscura, Per això, hasta aquest moment. precisament, no? Això s'havia estrenat abans. I també, per a rematar l'any, com a colofó final, Com a Deulofeu. s'estrenava... Com a Deulofeu. Deulofeu ballant el... Oh, que gran No va vídeo. comentar. Dos pel·lis molt esperades, que a part també van ser les que més van dividir al públic i a la crítica. Que era, Dos. sí, una era Blade Runner, la seqüela de Blade Runner, 2049, Vale. i la següent de Star Wars, Los Últimos Jedi. Pues a mi m'agraden les dos. Que segurament, en quant a anys anteriors, eren les estrenes més esperades. Quan es va dir Blade Runner, la seqüela, i evidentment l'episodi 8, eren les més esperades, ja no del 2017, sinó del Les de 2016. 2016, sí. Clar. Sí. I com a bonus, Però bueno. jo el que volia recalcar, o sea, La bomba, Antonio. la bombeta bonus, era agrair a aquesta organització que va aconseguir reestrenar pel·lícules clàssiques com Pulp Fiction, Terminator 2 o Gremlins també, que es va reestrenar En el cine, vols dir, en no? el cine, sí. Nosaltres vam anar a veure Terminator 2 i vam eixir com sols pots eixir de Terminator 2. Destrossat, Plorant com un destrossat. xicotet. O sea, sí, la veritat que és una cosa que no xapó canvia. a aquesta organització Xapó. que espere que este any siguis fent correctes així. Efectivament. I bé, lo de, diguem, Quina més voldries veure? de quan este any? El cine, Reestrena. Jo, El Senyor dels Anillos, El Retorno del Rei. Uf. Altra volta. Vaig Ja anar l'has a vist dos ja? voltes. Vaig anar a dos voltes. Això ho veniu a ma casa en el projector i ho expliqué de seguida. Esteu tots convidats. No, sí, moltes. La veritat que moltes. I ara mateix no ho sé, però... Però és al futuro? Allò de G. Ahí està. Però bé, i el cine que molt bé este any... Ai, Ai, me lo deixo l'altre dia, però mos quedé sense temps, perquè, vamos, és per a comprar-te un bono del cine i cremar-lo estos 2 mesos. Increïble. Sí, tant. Home, Sol és Sí, la sí, que sí. Sol és la que s'estrena avui? Ja ho l'explicaré, sí. Ja ho comenté la setmana que ve. Vale. O sigui que, si no podeu dir res més, xicons... Jo sí que vull dir que demà tenim la presentació dels equips del Club Esportiu Villablanca a les 5 Correcte. en el Palau Garganes. I en el Palau Altea tenim... Propaganda de... La fera propaganda, Pere. En el Palau Altea... No. Demà, dissabte. No xapem a ningú. O sigui- No, ja, però que l'has fet... Deixa-ho. Xicos, me n'anem. És el regidor d'esports, Pere. Ah, vale, pues ja t'has fet la feina. Xicos, me n'anem. Passeu bona vesprada Bona Bona vesprada. i mos veiem la setmana que ve. Bona nit, xicons. Mos escoltem la setmana que ve.